Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo sóc la Juliana Canet i com cada 15 dies vinc aquí al canal de YouTube Dona Llibres a parlar-vos una mica de literatura, de les meves últimes inquietuds literàries, de les meves últimes lectures, de les novetats literàries que m'interessen, dels autors que m'estan obsessionant, una mica de tot el que m'està succeint, no? Vinc físicament, estic literalment ara mateix a la llibreria Ona, amb Pau Claris, un lloc on s'hauria de venir molt més, i jo estic farta de dir-vos-ho, però vingueu, i quan veniu sobretot digueu que veniu de part meva, parleu amb els treballadors, parleu amb la gent que us pot ajudar aquí, no? Que és gent amb un gust increïble, que us recomanarà llibres impressionants que segur que us encantaran i segur que us funcionaran moltíssim, i més ara que s'acosta ja l'estació definitiva, l'estació de la tardor, que comença ja aquest fresc, aquest moment de voler-se quedar més a casa, és el moment de tenir llibres que us facin il·lusió, perquè si no sí que costarà molt de llegir. A mi em va passar l'altre dia això, que vaig dir a veure què llegeixo, a veure què tal, perquè tenia ganes de llegir, no? O sigui, tota la situació era perfecta per posar-me al sofà i llegir, perquè a fora plovia, perquè feia fresca, perquè em vaig poder posar ja una mica de suadora, tal, no sé què, estava il·lusionada, m'havia fet la infusió, no tenia que llegir. No tenia res que m'interessés realment, no tenia aquell llibre que fa el clic i que fa que tinguis unes ganes impossibles de menjar-te el món i de llegir sense parar, no? Llavors això és un problema, heu de venir, heu de trobar la lectura indicada i tornar a reprendre aquest hàbit tan meravellós que és llegir en aquesta estació tan meravellosa que és la tardor, que en realitat cada cop és més l'hivern, perquè el canvi climàtic, si una cosa té, és justament aquesta. Si no sabeu quin llibre comprar, jo també us puc recomanar un llibre nou que ha sortit, una última novetat que em té molt il·lusionada i que us vull explicar bé com va anar això i recomanar-vos moltíssim aquest llibre. Bàsicament, ja començant pel principi, no sé si ho sabíeu, però jo, a banda de tot el que faig, a banda de venir aquí a explicar-vos cada 15 dies quines són les meves últimes inquietuds literàries, a banda de fer un programa de ràdio diari que es diu Que no surti d'aquí, etc., tinc una col·lecció de llibres. Faig una col·lecció de llibres perquè sóc una nena capritxosa i perquè jo sempre havia tingut aquest somni de treballar de llegir. Jo quan era una nena la meva mare em va explicar i em repetia moltíssim perquè té com aquesta mentalitat que està tan de moda, no? I sobretot està tan de moda de treballa del que t'agradi. El més important és que la feina... Què és el que més t'agrada? Doncs aquesta ha de ser la teva feina. I a mi el que més m'agradava, sense cap mena de dubte, era llegir. Per tant, 1 més 1 són 2, l'equació era claríssima, no? Jo m'he dedicat a llegir. I això als adults els hi feia molta gràcia, de manera que també jo, la que vaig començar a veure que dir que jo volia treballar de llegir funcionava i era un bon titular perquè els adults pensaven que era una nena més fantàstica, no? Vaig començar-ho a dir-ho molt. I realment ho volia, no? I era algo que jo pensava, no sé ben bé com es deu executar, perquè jo ja veia, no? Que no, de nena en el meu món no existia aquesta professió. Jo sabia que hi havia metges, perruqueres, mestres, però a la professió de llegir, d'algú que pogués viure de llegir, em costava moltíssim, no? D'imaginar. I de fet, tècnicament, només de llegir, poca gent jo crec que hi ha que visqui, si de cas llegeixes i després fas altres coses, no? Perquè en aquest cas no és només llegir el que faig en aquesta col·lecció, que sí, que llegeixo, i d'alguna manera el que em fa més il·lusió és haver pogut com saciar aquest caprici que jo tenia com de nena de poder treballar de llegir i haver estat com fidel a la Juliana petita, no? I saber que li estic donant la possibilitat de viure el que era el seu somni, però és veritat que després faig moltes altres coses, com per exemple buscar els autors o després passar-los, evidentment, comentaris, no? Sobre el que he llegit, no és llegir i ja està, és ajudar en el procés d'edició. De moment hem editat 3 llibres, ara hi ha 4, ara en parlarem. Sobre els 3 primers llibres us he fotut moltíssim la turra, ho sento, aquests són els meus vídeos i aquesta és la meva col·lecció. Què voleu que faci? Si faig vídeos al canal Dona Llibres cada 15 dies parlant de llibres, jo hauré de parlar de la meva col·lecció. Llavors, el primer llibre va sortir al juny del 2023, és el de l'Ofèlia, és fantàstic, un llibre fantàstic, es diu Fusta i resina, amb una portada de Martí Melcion que m'encanta i que em fascina, molt bonic, un gran primer llibre per sortir al món com a col·lecció de llibres, em va agradar molt, la veritat, i encara ara l'Ofèlia el va venent i fa presentacions, etc. Si no us els heu llegit, us recomano també que us els llegiu. El llibre de l'Ofèlia, Fusta i resina, va sobre l'èxit, va sobre el fracàs, va sobre si t'estimes prou a la teva vocació com per malviure'n, no? O si ets prou bo per poder-ne acabar vivint. És a dir, en quin moment poses el límit i segueixes lluitant pel teu somni, no? Sobretot les persones que tenen una feina creativa amb la intenció d'algun dia poder-ne viure dignament, o en quin moment decideixes que ja no ets prou bo i que ho has donat tot i que ho deixes, no? I abandones. Ha estat un llibre que ha despertat, jo crec,
debats i reflexions superinteressants, i amb l'Ofèlia hem fet bastantes presentacions i sempre ha estat guai poder-ne parlar, no? De la vocació, també a més a partir d'aquí l'Ofèlia desplega molts altres temes, com per exemple doncs, la precarietat aquí a Barcelona, el conflicte dels lloguers, la mateixa ciutat és un protagonista, no? Hi ha la soledat de la Laia, que és la prota, que és una cosa que t'ofega. És un llibre fantàstic, és la primera novel·la de l'Ofèlia, en farà més. Si voleu haver-vos llegit la primera abans que tregui la segona i us rebenti, sempre podeu fer-ho. Forma part de la col·lecció de Brunzits, sempre podré dir que li vaig donar la primera oportunitat i això em fa molt feliç. El segon llibre és el de l'Òmnia, Un farà 3 minuts de casa, amb una portada de Galapont impressionant que m'encanta també, amb aquest blau, amb aquest mate, m'obsessiona. És un llibre que parla anava a dir sobre la seva experiència com a filla d'immigrants, però ja estaria mentint i estaria fent una fake news així d'entrada. Sí que és un llibre que parla sobre el racisme, també parla sobre moltes altres coses. Barcelona també n'és protagonista, els lloguers també hi apareixen, no? Els 2 primers llibres de Brunzits són autoficció, llavors d'alguna manera l'Ofèlia i l'Òmnia, al ser 2 noies de més o menys la mateixa edat, vivint a la mateixa zona i amb uns interessos similars, és normal que hi hagi experiències que són compartides, i tot i així són 2 llibres que divergeixen moltíssim i que ho toquen tot des de perspectives molt diferents, però és veritat que hi ha algunes temàtiques, no? que coincideixen, i per això també és guai llegir-se'ls seguits, perquè veus com temàtiques similars es poden enfocar des de prismes tan diversos. Llavors és veritat que el punt principal de la novel·la, no, és el fet de que la protagonista és filla d'immigrants i com això afecta la seva vida, no? Des de petites des de racismes que viu en el seu dia a dia, anecdòtics, podríem dir, que no són anecdòtics però ja m'entens, fins que en el nus de la novel·la hi ha un esdeveniment que realment ho canvia tot i fa que ella canvia la perspectiva de moltes coses, no? Parla també de la vocació, parla també de la protagonista, la Nur, té com aquesta ambició de poder dedicar-se a escriure i en canvi s'acaba dedicant, almenys així d'entrada, al món del dret. Llavors, ella també té com aquest debat i té un debat diferent respecte a la vocació, i és també tota aquesta reflexió de fins on estic disposada a renunciar als meus principis, no? Perquè tots entenem que vivim en contradicció i tots assumim contradiccions en el nostre dia a dia, però on és el meu límit, no? On poso una barrera i dic jo aquí ja no puc donar més de mi. Llibre interessantíssim, llibre perfecte. I després Pau Cosí, La grota entre les dents, és l'últim llibre que vam treure, el gener del 2024. Aquell llibre és perfecte, senzillament és un llibre de contes. A mi el Pau em va dir, jo vull escriure un llibre de contes. Jo li vaig dir, tu faràs el que tu vulguis. No vols fer una novel·la? Fem un llibre de contes. I res, el Pau parla sobre el turisme, el Pau parla sobre els animals del mar, el Pau parla de l'amor, del desamor, del sexe, de la passió, des de lo més escatològic a lo més bonic. Et diré que és un llibre molt especial. L'altre dia una noia em deia que se l'havia llegit i que no és que m'hagi agradat, és que m'ha interessat moltíssim. I crec que passa moltes vegades amb el llibre del Pau, no? Crec que és un llibre super diferent, jo estic molt contenta. No sé com explicar-vos-ho perquè com que són contes diferents i no us puc fer sinopsi, però sí que tot té com una mateixa energia molt similar. Els personatges també són personatges molt solitaris, que estan molt sols en un context que és, en aquest cas, la Costa Brava, on el turisme s'ho està menjant tot i on també fer amistats és complicat i es barregen moltes coses. És un llibre molt interessant i us el recomano molt. Llavors, ara hem tret el quart Brunzits, el quart llibre d'aquesta col·lecció. Em fa una il·lusió horrible i a més em fa una il·lusió molt especial perquè fins ara tots els llibres els havia escollit jo havia anat darrere del Pau, darrere de l'Òmnia, darrere de l'Ofèlia i els havia dit, escolta, vull que facis aquest llibre perquè els havia llegit, perquè els tenia presents, perquè escrivien a digitals i els havia pogut, no? Doncs això, els havia pogut llegir i els tenia presents i tenia present la seva història. I en canvi aquesta vegada amb aquest quart Brunzit el que ha passat és que ha estat aquest llibre que m'ha vingut a buscar a mi, que també crec que és algo que forma molt part de la idea de Brunzits, no? Brunzits va néixer amb la idea de jo volia fer una col·lecció que donés veu a les persones que normalment que xerren, que tu ja notes que xerren però que no els hi hem prestat suficient atenció, no? I que per tant, per exemple, doncs, encara no han escrit mai cap llibre, que encara no han tingut l'oportunitat, no, de desplegar-se més, de sortir del format de l'article, etc. Llavors crec que dintre d'aquesta filosofia que té Brunzits, no, de donar veu a gent, encara és més bonic que en aquest cas hagi donat veu a una persona que va ser ella la que em va venir a buscar. Durant tot aquest procés de Brunzits, com evidentment és normal, he anat rebent un munt de peticions de gent que volia escriure en un, gent que m'enviava els seus escrits, gent que em deia que escrivia, gent que
em deia que tenia una novel·la guardada al calaix i que se li podia publicar. Jo m'he llegit, i això és veritat, tots els textos que se m'han enviat per correu electrònic, tot el que m'ha arribat a les mans, jo m'ho he llegit. El que passa és que moltes vegades és veritat que no encaixava dins de Bronzits o jo ja estava en un altre projecte dins de la col·lecció, el que fos. La cosa és que el mail, perquè va ser un mail de la Berta, va arribar en el moment perfecte i a més era un mail perfecte, o sigui, ella ja es presentava d'una manera que jo vaig pensar que aquesta noia ha d'escriure un llibre i em va presentar com tot un dossier d'idees del que podia escriure i jo vaig pensar, és una bogeria, em fa molta angúnia llançar-me i dir-li escriu un llibre a una tia que no conec de res, que ni gairebé l'he llegit, l'havia llegit perquè em va passar textos, però dic, clar, pot anar molt bé o pot anar molt malament, però vaig fer una mica com quan t'estàs enamorant i fa poc que us coneixeu i decidiu anar de viatge. Jo vaig dir això, jo no conec de res a la Berta, però ens n'anirem de viatge. Li vaig proposar de reunir-nos i ella potser, jo crec que ella ho dirà el mateix. Vam connectar de seguida, jo crec que va haver una connexió innegable i a més, després en tot el procés d'escriptura la Berta és una escriptora increïble i a part té una sensibilitat molt especial, sap veure les coses on molta gent no la sap veure, ha decidit parlar de la mort, ha decidit parlar de la família, de com a societat també no enfoquem a la pèrdua d'un ésser estimat. No us vull fer molt spoiler, però bàsicament la protagonista del llibre de la Berta és una noia que està vivint a l'estranger i de sobte la truquen avisant-la que hi ha hagut una mort a casa seva i això evidentment regira tota la seva vida, no? I la fa plantejar-s'ho tot de dalt a baix. No vull explicar molt més perquè no sé exactament fins quin punt inclou la sinopsi i fins quin punt no, perquè encara no l'he tingut ni entre les mans el llibre. Jo us estic explicant que encara no l'he ni vist. Es diu Un capítol, de Berta Camps. Ella és una noia de Celrà, que ara viu a Banyoles, durant molt de temps s'ha dedicat al món del teatre, de fet encara s'hi dedica. Es nota molt, jo crec, que ve del món de la dramatúrgia, jo li deia això quan llegia el llibre. M'encanta, m'ha encantat aquest llibre, tinc unes ganes de rellegir-lo un cop m'arribi en físic que no us podeu imaginar. Evidentment farem presentacions, evidentment voltarem si podem Catalunya per presentar-lo. Tinc moltíssimes ganes que conegueu a la Berta i sobretot tinc moltíssimes ganes que conegueu tot l'univers que ha construït ella soleta escrivint aquell llibre. Em fa una il·lusió horrorosa que surti aquest quart Bronzit i que sigui amb ella, que és una tia fantàstica i em quedo com amb la felicitat d'haver-li donat l'oportunitat a algú que m'ha vingut a picar a la porta, saps? La sensació aquesta de jo sé que tinc molta sort, sóc una privilegiada, sé que m'han donat aquesta col·lecció de llibres i que puc fer-la perquè tinc la sort no, de tenir com aquesta vida més pública i de treballar de cara en fora i per tant em van donar aquesta possibilitat també per això clarament, no? I poder aprofitar aquesta oportunitat que m'ha donat la vida i aquesta sort per donar-li a algú com la Berta, que escriu, que té coses a dir, que escriu bé, com la Berta, però com també com el Pau, com l'Òmnia i l'Ofèlia, no? Però especialment la Berta, que m'ha vingut a buscar ella, jo crec que és una cosa fantàstica i em fa una il·lusió de veritat que no us podeu imaginar. Un capítol a les llibreries, vinguin a una llibres a comprar-se'l, aquí a Pau Claris amb Gran Via, pregunteu a les treballadores d'aquí que us el donguin immediatament i sisplau llegiu-vos-el i feu-li arribar a la Berta els comentaris que vulgueu i a mi també evidentment feu-me arribar tot de comentaris si us plau. Això, deixem-ho aquí. Estic molt contenta, tenia moltes ganes de fer aquest vídeo i d'explicar-vos això. Una abraçada molt forta i ens veiem com sempre cada 15 dies.